segon terme de la negació per 2. Ja diguem en anteriors vídeos que el segon terme de la negació en algunes localitats havia sobreviscut, no és pas ton germà. Avui parlarem de les frases comparatives. Soc més simpàtic que no ell en ma casa de tota la vida, i d'això no fa 800 anys, s'ha dit soc més treballador que no ell. En les localitats que marqui en verd, o siga, els que heu conservat el segon terme de la negació pas, hauríeu de dir soc més treballador que no pas ell. És comprensible que en les localitats on s'ha perdut el pas ja no s'utilitza, però quan fem una comparació, després del que hauria d'anar un no, i a bandes com la iaia ho ha dit sempre. Si parem atenció a l'estructura en castellà, prefiero que vengas que te quedes en casa. En castellà, estos dos ques poden anar junts, però en valencià no. Preferisc que vingues que no que et quedes en casa. I en les localitats que han mantingut el pas hauria de ser preferisco o preferixo que vingues que no pas que et quedes en casa o a casa. Com a mínim, són les estructures més genuïnes. Recapitulem. Soc més simpàtic que no ell. Soc menys afortunat que no ell. M'agrada més la gent que aporta que no la gent que no aporta. Soc més treballador que no pas ell. Soc menys insistent que no pas ell. M'agrada més la gent que aporta que no pas la gent que no aporta. Au, cacau.